com poden els microorganismes ajudar-nos a estar sans a través de l'alimentació? Per començar a respondre a aquesta pregunta, primer cal entendre el que és la microbiologia. I bé, com diu la seva paraula i el seu origen grec, la microbiologia estudia la ciència dels éssers vius xicotets, és a dir, dels microorganismes. Quan pensem en microorganismes, també coneguts popularment com microbis, potser ens ve a la ment una imatge com aquesta. No obstant, la realitat és més semblant a aquests exemples. A més, cal saber que els microorganismes es troben a tot arreu i poblen tots els ambients coneguts. En aquest cas, estem veient diversos tipus de bacteris, els quals es defineixen com a microorganismes procariotes, és a dir, que no tenen un nucli celular definit. A més, dins dels microorganismes també s'inclouen, per una part, els virus i, per l'altra, els organismes unicel·lulars eucariotes, és a dir, amb nucli celular definit, com, per exemple, els llevats. Es pot observar que dins dels microorganismes les grandàries poden variar, però el que tenen en comú és que no podem veure'ls a simple vista i, en el cas de que vulguem observar la seva forma i estudiar-los, necessitem d'un microscopi. Centrant-nos en els bacteris, els més coneguts són aquells que podem classificar com dolents, ja que pel fet de generar-nos malalties, reben el nom de bacteris patògens. En concret, tenim dos exemples ben coneguts. Salmonella, que és coneguda per trobar-se als ous, encara que també cal tindre molta cura amb el pollastre i les verdures que es consumeixen crues. És la responsable de causar la salmonellosi quan ingerim aliments contaminats pel bacteri i, de fet, no és necessària molta quantitat d'aquest microorganisme per generar la malaltia. Per altra banda, tenim Escherichia coli. Aquest bacteri, encara que és inofensiu, generalment solen conviure amb ell sense problemes. Hi ha bacteris d'Escherichia coli molt perillosos, com és el cas de l'anomenada enterohemorràgica. Aquest tipus pot transmetre's per diversos aliments, des d'hamburgueses a molts vegetals. De fet, Escherichia coli va ser la responsable que va causar la coneguda crisi dels cogombres espanyols en 2011, el que va resultar ser erroni, ja que, si recordeu, a la fi els culpables van ser uns brots de soja contaminats concretament pel serotipus d'aquest bacteri que rep el nom de O154H4. Però bé, tornant a la pregunta inicial, com poden els microorganismes ajudar-nos a estar sans a través de l'alimentació? Sabent què són els microorganismes, què són els bacteris i que molts dels que hem sentit parlar en realitat el que fan és perjudicar-nos, entren ara en xoc uns bacteris que poden qualificar-los com a bons i s'anomenen bacteris làctics. De fet, si s'heu parat a llegir els ingredients d'un iogurt, veureu que sempre porten els denominats ferments làctics. Aquests són precisament els bacteris làctics, que es troben vius en aquests aliments i d'aquesta forma fan possible la producció no solament del iogurt, sinó també de tots els derivats làctics que usualment consumim, com és el formatge, i també, encara menys conegut, el kèfir. A pesar de que el nom bacteris làctics ens fa pensar en la llet, en realitat la paraula làctic prové de que generen l'àcid làctic com a producte principal del seu metabolisme. Així, que encara que hi ha molts productes on són necessaris els bacteris làctics, no tenen res a veure amb la llet. És el cas del vi, del pa, dels embotits i de les verdures adobades, com les olives, entre altres. Tots ells són conforme els coneguem i els consumim gràcies a l'acció de la fermentació làctica portada a terme pels bacteris làctics. El fet de que aquests bacteris porten tants i tants anys formant part de la nostra alimentació ha fet que estiguin catalogats per les autoritats alimentàries amb la qualificació de gras, que respon a les sigles en anglès per a generalment reconeguts com a segurs per al consum dels éssers humans. És a dir, tot el contrari als microorganismes patògens que hem comentat abans. Existeixen dos autoritats a nivell mundial molt importants que s'encarreguen de controlar i regular que els aliments al mercat puguen portar uns aliments a uns altres i de si compleixen aquests aliments els estàndards de seguretat alimentària. Aquests serien l'Agència Americana d'Alimentació i Medicaments, coneguda com FDA, i l'Autoritat Europea de Seguretat Alimentària, l'EFSA.
Per a les dues autoritats, els bacteris làctics estan classificats com a ingredients segurs a l'hora que estiguen presents als nostres aliments. Per tant, una vegada sabem que els bacteris làctics són necessaris per a la producció dels aliments fermentats que hem comentat i que, a més, el consum de bacteris làctics no suposa cap perill per a la nostra salut, una nova pregunta que podem formular-nos és: podem anar més enllà amb aquests bacteris, intentant-los utilitzar d'una manera saludable quan els ingerim amb els aliments? Doncs sí, així és. En concret, al nostre laboratori hem treballat amb una propietat que presenten alguns bacteris làctics relacionada amb les vitamines. En concret, les vitamines del grup B, com és el conegut àcid fòlic. Com sabeu, les vitamines són essencials a la nostra alimentació i això es deu a que les hem d'ingerir amb la dieta perquè no podem produir-les al cos. Haureu sentit parlar de que les fruites i verdures són fonts molt importants de vitamines, però el principal problema és que moltes vegades les vitamines es perden per com les cuinem o tractem els aliments que les contenen. I bé, tornant als microorganismes beneficiosos que són els protagonistes de la nostra temàtica, com ens ajuden els bacteris làctics amb les vitamines que necessitem? Doncs bé, s'ha vist en molts estudis d'investigació en microbiologia d'aliments que un gran nombre de bacteris làctics poden produir vitamines en quantitats importants. Si som capaços de trobar aquests bacteris especials, podem treballar amb ells per millorar la nostra salut a través de l'alimentació. Com ho faríem? Doncs bé, afegint aquests bacteris làctics als aliments, i a quins aliments podríem afegir-los? Uns bons aliments, candidats per a aquesta finalitat, serien aquells productes fermentats on els bacteris làctics es troben normalment. D'aquesta forma obtindrem el que es coneixen com aliments fortificats amb vitamines d'una forma natural. Per què diguem d'una forma natural? Bé, és possible que hàgiu vist al supermercat aliments que estan completats amb àcid fòlic o amb algun grup de vitamines determinat. Aquests exemples solen ser fruit d'una producció química de vitamines, la qual és més costosa a nivell econòmic, però també menys respectuosa amb el medi ambient. En canvi, quan les vitamines són produïdes per bacteris làctics, es tracta d'una forma econòmica i natural d'enriquir els productes i augmentar les seues característiques beneficioses. Per últim, no es pot parlar de bacteris làctics i d'alimentació saludable sense introduir el concepte de probiòtic. Però primer, cal recordar que els bacteris es troben poblant tots els ambients coneguts. Amb això, s'inclou al nostre cos tant per fora com per dins. De fet, al nostre intestí es troba una gran diversitat de bacteris que conforma l'anomenada microbiota, o més popularment coneguda com a flora intestinal. La composició de la microbiota intestinal influeix directament a la nostra salut i està comprovat que els bacteris làctics són beneficiosos per al nostre cos quan es troben formant una part majoritària de la microbiota intestinal, junt amb els coneguts bífidus, que haureu vist també moltes vegades als iogurts, i també són bacteris bons per a la nostra salut. Tornant al concepte de probiòtics, es defineixen com aliments que contenen microorganismes vius, principalment bacteris làctics o bífidus, en una quantitat suficient com per a ser capaços d'arribar vius i actius fins a l'intestí i a més colonitzar-lo. D'aquesta manera, acabar formant part de la nostra microbiota intestinal. Però, per tal que aquests aliments siguin acceptats com a probiòtics, a més d'arribar al nostre intestí i quedar-se, els bacteris làctics probiòtics han de desenvolupar un efecte que siga beneficiós per a la nostra salut al nostre intestí. De fet, la propietat més comuna dels bacteris làctics que són probiòtics és ajudar al nostre sistema immunitari i, per tant, a les nostres defenses, a la vegada que impedeixen que altres bacteris com els patògens que hem comentat abans puguen quedar-se a l'intestí i provocar-nos malalties.